Creus que teva no la veig, creus que no te'n sortiràs, però els mesos te'n adones, que tornes a començar. I a força de molt caure he de tornar-te a aixecar, però és que les coses no canvien, però ja no ets qui eres abans. Doncs he estat ja 5 o 6 i sóc aquest.